comenzamos como un grupo divertido y pasándonoslo bien y al mismo tiempo denunciando. Y ahora se ve más la necesidad de organizarnos por todo lo que está ocurriendo. Entonces yo creo que tenemos que seguir estando en Gent de Gramenet i apoyar. Gent de Gramenet entén la política com a quelcom col·lectiu i, per tant, construït entre totes. L'Assemblea és la nostra eina de participació en la política institucional. Participar de l'Assemblea és convertir un espai en principi reservat per a uns pocs escollits en un espai col·lectiu de presa de decisions. Perquè promovem la transparència i la participació i perquè passem comptes amb l'entorn i amb la gent que ve a l'Assemblea. Yo creo que hay que ir a la asamblea de Gent como votante y como simpatizante para así poder enterarte de lo que se cuece, porque después no puedes por ahí ir preguntando, ir criticando, y es una buena oportunidad de asistir a la asamblea para enterarte de los proyectos y de lo que se hace en Gent de Gramenet. Cuando Gent entró en el ayuntamiento, sus primeras decisiones fueron las de demostrar de que había otra forma de hacer política. No queremos decir con esto que seamos exclusivistas ni que solamente tengamos nosotros la verdad, pero necesitamos el concurso y la participación de la gente para corregir y para poder dirigir nuestra acción dentro del ayuntamiento. Fuera ya, por supuesto que tenemos que estar todos y participar todos en las luchas sociales. Si vols saber com ens organitzem els regidors i la comissió municipalista, si vols saber com hem repartit el sou de regidors que ens vam comprometre guardant una caixa de resistència i a repartir entre les entitats transformadores que ens ho demanessin, si creus que hem de prioritzar algun objectiu, si ens vols criticar, si ens vols preguntar, si ens vols elogiar, vine a l'assemblea. Crec que hem d'anar a l'assemblea de Gent de Gramenet perquè és l'espai on tracem les línies de treball, on barregem l'opinió, el debat i tracem les línies d'acció per la praxi diària de treball de Gent de Gramenet i perquè també és l'espai on fem crítica i autocrítica de tot allò que fem en el dia a dia. Gent de Gramenet se ha caracterizado por ser un movimiento y el movimiento no puede parar. Por eso pedimos a toda la gente luchadora, hombres y mujeres, jóvenes y adultos, que vengáis a apoyar nuestro movimiento. Solo organizándonos podremos parar tantas barbaries del capitalismo salvaje. A Santa Coloma hi ha molta feina a fer, gent està fent moltíssimes coses, i a l'assemblea tothom sabrà què s'està fent i s'hi poden aportar moltes idees perquè hi ha molta política social que encara s'ha de fer. I tothom hem d'anar allà, aportar idees i participar. A l'assemblea passarem comptes de la feina feta fins al moment. El grup municipal explicarà tot el treball que ha anat fent des de la darrera assemblea i des de l'últim canvi de... Creo que la gente debe participar porque precisamente Gent de Gramenet es gente participativa, por lo tanto es interesante que venga la mayor parte de gente de Santa Coloma y así entre todos podremos construir algo limpio, algo abierto, algo libre en Santa Coloma. Crec que hem d'anar-hi a aquesta assemblea de Gent de Gramenet perquè ara que els moviments socials estem representats a les institucions i a l'Ajuntament de la nostra vila, doncs és feina de tots i totes a traçar les línies estratègiques i sobretot mantenir el control i la transparència de Gent de Gramenet com a representant de tots els moviments populars de la ciutat. Així que jo us convido a tots a participar a l'assemblea, que és l'òrgan legítim de decisió. Corre lluny, corre, corre, corre fort!